Benvinguts i benvingudes a l'aula de gralla i timbal. Comencem! Doncs això, benvinguts a un nou capítol del Gralla Blog, en concret doncs, el Gralla Blog número 4, on m'agradaria parlar sobretot del futur del canal. Vale? Cap on anem i una mica què faré a partir d'ara doncs, amb tot el canal d'aquest de l'aula de gralla. Per parlar-vos de l'aula de gralla i cap on anem, és molt important també que parlem una mica de per què aula de gralla i una mica del passat. No? Aula de gralla bàsicament naix amb la intenció d'apropar doncs, apropar i extendre tot el material que vaig realitzant a les escoles. Val? Jo tinc una empresa extraescolars que es diu Ja Lleure, que és aquesta d'aquí amb el logotip. Si voleu teniu l'Instagram Ja Lleure, allà em podeu seguir, on realitzo diversos extraescolars, diverses activitats extraescolars. Una d'elles és gralla i tabal, i com és un instrument que costa bastant d'aprendre, potser una hora a la setmana, el que faig és aquests vídeos formatius pels meus alumnes. Això neix bàsicament també de tot l'entusiasme i la falera que he tingut per la gralla, en general per la música, perquè també toco la guitarra, ara estic amb el Flaviol de tamborí, no? Amb tota la falera que he tingut per la música al llarg dels anys, i bé, començo a fer aquestes classes als més petits. No? Com a material extraordinari els hi preparo uns vídeos i els penjo a internet, a YouTube. Després estan allotjats a la meva pàgina web, jallleure.com, on a més estan ordenats per nivells i tot, val? Perquè no hagin d'entrar els nens i nenes a YouTube. Però bueno, la cosa és que jo faig aquests vídeos i anava a posar-los en privat i els vaig posar a públic perquè fossin molt més fàcils de buscar. La meva sorpresa va ser que de cop i volta, al segon vídeo, vaig començar a rebre altres visites i comentaris de molts de vosaltres. Això què fa? Fa que em plantegi obrir una mica més el canal més enllà dels nens i nenes que tinc a l'escola. I bàsicament doncs, aquí comença a néixer aula de gralla i timbal cat. Ara he fet només vídeos de gralla, més endavant ja veureu que farem tabal i tinc pensat moltes altres coses, però la cosa és que ha passat de ser una cosa que jo tenia com a eina per les escoles pels més petits a créixer, no? I que molts de vosaltres em comenteu i em seguiu. Vist això, vaig pensar que estaria molt bé doncs, fer uns vídeos de gralla amb el que a mi m'agradaria haver-me trobat quan vaig començar a tocar la gralla. Quan vaig començar a tocar la gralla, com molts de vosaltres segurament vam començar fent soroll, alguns encara en fem de soroll, i ha sigut a base de l'aprenentatge de tots aquests anys doncs, que he anat agafant tècniques, també gràcies als professors que he tingut. Val? Ja ho he explicat en un anterior gralla blog, però ha sigut gràcies a tot això doncs, que jo he agafat aquesta experiència, no? I que no tot ha sigut molt fàcil. Ara amb internet tot és molt més senzill perquè pots buscar la informació, però quan vaig començar doncs, no tenia totes aquestes eines, no m'havien explicat i vaig cometre molts errors. Per tal de que molts de vosaltres doncs, no cometeu els errors o els pugueu estalviar o pugueu anar més ràpid, vaig pensar doncs, en fer els vídeos públics i en penjar tot aquell material que a mi m'hagués agradat que hagués estat penjat a internet a l'hora de tocar. Val? I per això tinc doncs, actualment aula de gralla cat oberta i faig vídeos més enllà del que són els meus alumnes, que al final no deixo de fer vídeos també per ells, no? Perquè al final és la meva feina, és el que em centro, però si a més puc ajudar a molts de vosaltres, doncs benvinguts sigui. Veureu que els vídeos, per això, no tinc la rutina de penjar molts vídeos de gralla, a més em costa molt a casa tocar perquè tinc gats als veïns i tampoc puc estar tocant la gralla aquí,
però a més he tingut una filla, això vol dir que tinc cada cop menys temps per gravar vídeos, però sí que m'agradaria doncs, augmentar el ritme de penjar coses, no? Vist que a molts us va bé i a mi és una cosa que com he dit abans, porto molt de temps tocant i que m'agrada moltíssim, no? I que segurament doncs, hi haurà molta més gent millor que jo per allà, però bueno, si jo puc aportar doncs, el meu gra de sorra a que us pugui ajudar, doncs benvingut sigui, no? Llavors, ara sí, futur del canal Aula de Gralla i Timbal. Doncs acabarem bàsicament els vídeos amb el requadret vermell, que són els vídeos del curs de gralla bàsic. Continuarem amb Aula de Gralla bloc, que són aquests grocs taronges, amb el requadret taronja. Segurament, en breus, tindrem un altre requadret blau o d'algun altre color amb tots els vídeos de Timbal. I m'estic plantejant també en fer alguns directes, per si voleu fer preguntes o fer intercanvi entre nosaltres, doncs també penso que és una eina que estarà bé. Ja et dic, amb tot el temps limitat que tinc, tampoc puc treure temps de la butxaca perquè tinc el temps que tinc. Però bueno, penso que és una eina que us pot aportar a vosaltres i que a més em pot aportar a mi també, perquè al final és un intercanvi. I m'estic plantejant també obrir 4 nocions bàsiques de tarota. Ja sé que s'escapa una mica del nom del canal, però penso que està relacionat i que alguns de vosaltres doncs, podeu tocar la tarota i els que no toqueu doncs, podeu sentir curiositat, no? Perquè és un instrument que finalment s'assembla molt a la gralla, excepte alguns forats i coses d'agitació i tonalitats, i la canya també, però s'assembla moltíssim a la gralla i bueno, penso que pot ser del vostre interès. Llavors, bé, simplement el vídeo era una mica per dir-vos això, que nous reptes, Aula de Gralla segurament creixerà molt breus, no només estaré jo, hi haurà més gent. I res, que gràcies per tot el suport, les preguntes. Intento contestar a cadascun de vosaltres, o sigui, faig el possible perquè tots tingueu resposta. A vegades em costa més o menys, a vegades ho veig al cap d'un temps, però acabo responent. I ja pels que us quedeu fins al final del vídeo, dir-vos també que en molt breu us farem... He trobat una empresa, una botiga, és un luthier que fa canyes de gralla, no el coneixia i suposo que ha començat fa poquet. Bé, té molt bona pinta, llavors vaig fer una compra de canyes, llavors us ensenyaré el proper dia, al proper vídeo. Farem una review de les canyes de gralla, les provarem. He comprat una normal, una model Manu Sabater i una de gralla baixa, les provarem i una mica a veure què, no? Quines expectatives, que de moment intento no ficar-me expectatives perquè a veure què surt, no? Jo abans agafava les canyes amb Pere Masalies i ara doncs a veure amb aquest nou luthier com va. Doncs ja el proper dia, el proper vídeo serà sobre això, espero que, el que triguin les canyes a arribar doncs serà el que trigaré en treure el vídeo aquest, no? Per part meva res més, tanquem ja el Gralla Bloc número 4 i res, espero que us agradi, que la informació aquesta és una càpsula sintètica molt, molt, molt petita, no? Però amb la informació que veieu de que penjo vídeos cada 6 mesos, però que no he parat, seguiré fent el ritme que pugui. Una abraçada molt gran i ens veiem en el següent Gralla Bloc i al proper vídeo d'Aula de Gralla i Timbal Cat. Ens veiem. Adeu!